Era una promesa electoral i tant l'Ajuntament de Campos com el Consell confirmen que es complirà. Serà el 6è punt de Mallorca on es podran passar les inspeccions. Ara mateix n'hi ha dos a Palma, una a Calvià, una a Inca i una a Manacor. Els terrenys sobre els quals s'aixecaria aquesta nova estació encara no estan confirmats. Sí que és cert que el consistori n'ha oferit uns de titularitat municipal en sòl rústic que no han volgut revelar perquè s'estudia encara si són compatibles amb aquest tipus d'instal·lació. En qualsevol cas, sí que és cert que el decret de simplificació administrativa facilita que vagi endavant. I el que no s'ha de fer és un iteu al centre i molestar els veïns, però també hem de facilitar l'accés. I en tenim un que compleix amb aquests requisits, però ha de complir amb la normativa que ha en aquest moment. I el decret, com bé heu dit, nosaltres estem estudiant també si podem encaixar a qualque punt d'aquest decret que va sortir, que per cert estan molt contents. Mentre s'avalua la idoneïtat tècnica del sòl proposat, els campaners passen la ITV a Manacor o el polígon de Son Oms, que segons per què tenen més avinent. Sigui com sigui, les llistes d'espera són la constant en algunes estacions. A la d'Inca no hi ha hores fins al setembre.